deixem el futbol i parlem de la gran victòria que ha aconseguit el Puig i avui cada vespre i que fa reviure les opcions d'aconseguir l'ascens a la divisió d'honor. Les eivissenques han superat el Castelló i si guanyen demà el Còrdoba pujaran a la màxima categoria. L'esport és fascinant per coses, per sensacions, per moments, com els que estan protagonitzant les atletes del Puig i aquest cap de setmana. Ahir semblaven ferides de mort després de perdre contra l'Oviedo, però ara se senten més vives que mai, després de la gran victòria aconseguida contra el Castelló, que deixa les seves opcions d'ascens intactes, en espera del que facin demà en la darrera jornada. Les guerreres blaves, avui de blanc, s'han refet anímicament en un temps rècord de la desfeta a la jornada inaugural i han superat el totpoderós Castelló, un equip pel qual el Puig mai no havia guanyat. La gran actuació coral del grup en atac i l'aportació en defensa de Gil Macasaet, MVP del partit, han estat clau per donar el triomf al Puig, que ha anat tot el partit per davant. Festa Santa Eulària i tot obert amb vista a demà. Yo creo que nos merecíamos un día así porque en esta fase no solo las chicas, es el trabajo que hay detrás. Ahora mismo estoy en una nube, tengo que disfrutar hoy. La verdad que ni he pensado en Córdoba. Voy a estar aquí una hora en mi nube y luego mirar a casa a ver el vídeo de Córdoba y a pensar en mañana. Estan més vives que mai ara mateix. Jo crec que hem fet el partit que tocava, ens ho mereixíem. Ahir no va ser el Puig el que va jugar. Yo tenía duda que íbamos a perder. Yo confiaba mucho en mi equipo y más con la afición que tenemos, se lo debemos a ellos. Mañana vamos a intentar lo que podemos, pero vamos a subir, te lo digo ya.